Bona nit. Et dono la benvinguda a aquesta nova meditació guiada on t'acompanyaré per a relaxar-te profundament i així puguis descansar tota la nit. Busca la postura que et permeti estar molt còmode. Mou-te lliurement. Deixa que el teu cos s'expressi. Què necessita el teu cos ara mateix? Pots provar d'estirar les cames. Estirar els braços, com quan et lleves pel matí. Això t'ajudarà a relaxar el teu cos una mica més. Acomoda bé la teva postura. Si pot ser, estirada panxa amunt. El cap ben acomodat sobre el coixí. Els braços estirats a banda i banda del cos. I les cames relaxades, amb els peus caiguts lleugerament cap als costats. Molt bé. Anem a buscar ara la quietud total. Porta l'atenció cap a la teva respiració. No has de fer res ara mateix. Permet que el teu cos respiri de manera natural. En aquesta quietud corporal pots notar la teva respiració pressolant-te suaument. A mesura que vas respirant, el teu cos es va relaxant més profundament. Inhala i nota com en exhalar el teu cos s'enfonsa sobre el llit.
Inhala i nota com en exhalar els braços es tornen més pesats. Inhala i nota com en exhalar les cames es tornen més pesades. Inhala i nota com en exhalar el teu cap s'enfonsa una mica més en el coixí. Permet que el teu cos respiri i que la respiració et relaxi més i més. Nota com amb cada respiració es fa més profunda. Et convido ara a observar el teu cos, escoltar-lo per tal de trobar algun punt de tensió, si és que n'hi ha. Si en notes alguns, no pateixis. T'acompanyaré per a relaxar-los. Que has localitzat aquests punts de tensió, torna a portar l'atenció cap a la teva respiració. Sempre inhala i exhala pel nas i dona't permís
per afluixar aquestes tensions amb cada exhalació. Quan inhales, nota com s'obre espai. I quan exhales, nota com aquesta tensió s'afluixa, se suavitza i es va fent cada vegada més petita. Ho pots notar en tots aquells punts que puguis haver localitzat. Molt bé. Et guiaré ara per relaxar la teva ment. Anem a deixar enrere tot el que hagi passat en el dia d'avui. Et convido a desfer-te de tot allò que no necessites per demà. Agraeix per allò que t'hagi aportat aquest pensament, aquesta situació, les paraules que t'hagin pogut dir i allibera-ho a la nit. Deixa que la foscor de la nit s'ho endugui a les seves profunditats. Si hi ha algun pensament que es resisteix a marxar, no pateixis. Porta l'atenció cap a la teva respiració i inhala i exhala de manera conscient i nota com a poc aquest pensament es va diluint. Dóna-li permís per marxar. Dóna't permís per relaxar-te aquesta nit, per relaxar-te per complet
i descansar profundament tota la nit. Inhala, deixa't respirar, deixa't abraçar pels llençols, deixa't anar per complet. Estàs en un espai segur. Ara mateix, només estàs tu, amb tu mateixa. Deixa que la llum platejada de la lluna vetlli pel teu son, que els estels et protegeixin com guardians de la nit. El dia ja s'ha acabat. Ara és el teu moment de descansar, de somiar. Dona't permís per somiar amb amor, per somiar amb gratitud, per somiar amb calma. Permet que la nit t'aculli en els seus braços. Deixa't bressolar amb amor i tendresa, tal com et mereixes. Perquè et mereixes descansar per tot el que fas cada dia, per als altres i per tu.
Et mereixes totes les coses bones d'aquest univers infinit. Dona't permís per somiar amb allò que desitges, per somiar amb els teus objectius assolits. Dona't permís per somiar amb aquelles persones que estimes. Dona't permís per somiar amb la llum divina. Permet que aquesta sigui la teva guia aquesta nit. Permet que aquesta nit il·lumini els teus somnis. Permet que il·lumini el teu cos, ajudant-te així a regenerar-te per complet, a refer-te del dia d'avui. Connecta amb aquesta energia, sentint com s'il·lumina cada una de les cèl·lules
que conformen el teu cos. Permet-te connectar amb aquesta energia divina i fusionar-te amb aquesta meravellosa llum. Pots sentir l'escalfor d'aquesta energia en el centre del teu pit. El teu cor batega llum. Els teus pulmons respiren llum. Tot el teu cos ara és llum, llum divina. Una llum capaç de crear qualsevol cosa que desitgis. Salut, amor, diners, felicitat, calma, tranquil·litat.
Deixa que el teu cos creï amb total llibertat.
Nota com envoltada en aquesta llum et vas elevant del llit. Al teu voltant, una esfera meravellosa de llum et fa surar enmig de l'habitació en la que et trobes i et fusiones per complet. Ara ets un amb aquesta llum. Ja no ets la teva ment. A poc, l'espai que t'envolta desapareix. I et trobes ara en un espai de llum on regna l'amor, on regna la calma, on regna la felicitat, l'alegria. Ara ets l'univers infinit. Ets capaç de viatjar fins a l'estel més llunyà. I en aquest espai profund et trobes amb uns éssers de llum,
uns éssers compostos per pura energia divina. Sent la seva presència al teu voltant. Estan fets de la mateixa matèria que tu. Aquesta divinitat es connecta amb tu, es fusiona amb la teva essència i en fusionar-vos et transmeten l'energia divina, la sabidoria universal. T'has connectat amb la creació del tot i ara tu tens el poder de crear el que tu desitgis. Tens a les teves mans l'energia creadora de l'univers. I et quedes aquí, connectada amb aquests éssers divins, connectada amb el tot. I aquí pots crear mentre descanses. Qualsevol cosa que desitgis ho pots fer realitat.